Hola, soc Víctor, de Sonors de Crevillent, i anem a continuar en la sèrie dedicat al guitarró. Avui anem a dedicar-nos més tranquil·lament a la jota. ¿Vale? Si bé en el primer vídeo vam veure, si anem molt per damunt, una jota per re, ¿vale? Recordeu-vos els acordes, re, que seria com la postura de la en la guitarra, i la, que seria com la postura de mi en la guitarra. En aquests dos acordes farem una jota per re en el guitarro. Recordeu que està afinat al quint traste, ¿vale? Totes les jotes són iguals, només utilitzen dos acords. Són la tònica i la dominant, ¿vale? Primer i quint. I cada acorde se toca 12 temps, ¿vale? Sempre. Hi ha una cosa que si tenim temps la veurem, perquè també ho vam comentar en la sèrie de guitarra, que és que aquesta sèrie de 12 acords, el canvi d'acord, el canvi harmònic, no coincideix en el canvi de compàs. El que serien els 12 temps, que serien 4 compassos, no es fa complets. És una cosa que sempre l'harmonia va per darrere del temps, però al final sempre concorden bé. Ja ho he dit, que ja ho explicarem més avant. Ara anem a fer de forma que se puga comprendre bé i se puga tocar sense tenir que estar pensant si vaig davant del temps o vaig darrere del temps. No ens compliquem tant. Això ja van dir que donaria per a molts vídeos. A lo que anàvem, J per re. ¿Vale? Teníem el raspit normal, cap a baix, en les ungles dels dits, i cap a dalt en el polze. Continuaria en la J per re, en este cas. Sempre comptant 12 i 12. Comptem 12 i 12, però si us fixeu, jo sempre quan comença una J, és perquè aquí en el sud tenim així, i en molts llocs també se fa així. Quan se comença una J, a la forma antiga, això dels 4 raspits no s'utilitzava, era una cosa molt estranya. El normal era començar en els 12, però el primer seria un silenci, així que només faríem 11 la primera volta. Ja després, al primer canvi d'acorde, ja faríem 12, 12, 12, val? Havíem fet per re, ara anem a veure per la. La, recordeu, la major, com el mi de la guitarra, i mi sèptima, que és com el si sèptima de la guitarra. La postura de mi sèptima, de si sèptima en la guitarra. Aquí és mi sèptima. No té més complicació, són sempre 12 i 12. Si volem, per a no tenir que estar comptant, és molt fàcil tararejar un estribillo de J, per exemple. Una molt senzilla que segur que tots coneixem.
pròpia melodia ens diu quan hem de canviar. Això pel que fa a la jota. Anem a veure també el fandango de copla partida. Recordo que és el que tenim aquí al sud del territori, les comarques de l'Alacantí, la Marina, l'interior d'Alacant també, alguna cosa en el sud de València, ja fiter en Alacant. Fandango de copla partida, que seria igual que la jota, utilitza els mateixos acordes, la diferència que en vez de 12 temps per frase en lleva 6, són 6 temps. I també se pot tocar per re o per la. Això del tema dels tonos ja ho vam comentar en algun vídeo també en la guitarra, que depèn de cada grup de sonaors, els tonos que decidisquen per a fer les jotes o les malaguenyes o els fandangos. Que no és una cosa que se diga, no, la jota té que ser per la i per re, no, poden haver més tonos, no passa res. Inclús podem posar selletes i mecàniques en la guitarra i canviar el tono, que no passa absolutament res, no s'acaba el món per això. Recordeu que aquesta música no està escrita en pedra. Fandango de copla partida, anem a començar-ho per re. Sis temps per acord. Per la, igual, tindríem la i mi sèptima. El mateix que en la jota podem utilitzar una melodia de fandango. Seria una molt senzilleta també que mos sonarà a tots. M'he liat. Sempre el més fàcil és agarrar una melodia que sapiguem bé, que la tinguem ben gravat, i anar tocant, tararejant-la i anar tocant damunt. Les melodies sempre van a marcar-nos el canvi d'acord. I avui, com a tècnica nova de la mà dreta, havíem vist cap a baix, cap a dalt, i anem a veure l'abanico. És passar els dits. Podem anar practicant-lo. S'utilitza per a fer variacions i ornaments i demés, però ara a nosaltres, com ja us he dit que esto és molt senzillet, este curs, anem a fer-lo, per exemple, cada volta que canviem d'acord al principi, o per a començar la peça. En aquest cas anem a fer-ho en el fandango. Veieu? I comencem. Ja començaríem en el raspín normal. L'utilitzaríem al canvi d'acord. Per exemple, poso una opció, en té moltes més, però això podria ser una. No cal fer-ho sempre, sinó que quan ens parega que entraria bé. Però al principi era com a exercici que el podem fer. Cada canvi d'acord d'això seria
el vídeo d'avui. Res, espero que vos vagi aprofitant i que li saqueu un bon profit a aquests vídeos. Com sempre vos dic, suggerències, queixes, alguna cosa en la que no estigueu d'acord, us ho podeu transmetre i entre tots veurem de solucionar, buscar una solució per això. Val? Gràcies.